En efecte, la nau de Tirant no deixa de perseguir en solitari la del Gran Caramae. Després de passar unes quantes hores llançant-se càrregues d'oli bolent, bombes de calç viva i tota classe de cudols i projectils, la nau del capità aborda l'altra. Els mariners llançaren els ganxos. Es van acarnissar i dominaren la situació. Tirant, a qui havien clavat una sarreta en un braç i arrossegava la cama delicada perquè també l'havien ferit a la cuixa, es va plantar mal que bé al post de comandament. Però la guerra se li resistí. I la princesa es va presentar a Bellestar, acompanyada de sa mare, i li va pregar encaridament que eliminara l'adversari. Torna al camp de batalla, Tirant. De segur que els acoquinen només veure't. Si no has fet per amor a nosaltres, fes-ho almenys pel teu prestigi. Tirant, mentre l'assegurava que estava disposat a perdre la vida per ella, complit tot el que gosara manar-li, aprofità que l'emperadriu es desdellà llegint usant en un llibre d'hores, per a besar insistentment les mans de la princesa. No sigues inconscient. No veus que, si ma mare ens veu, ens renyirà? Oi, oi, quins mans més llargues. No t'he donat massa proves d'estar per tu? Sempre que facis compliment a mon pare i remates la comesa, has vingut a fer, capità. Tu del dimoni, per culpa d'ell, jo que mereix posseir la teua virtut, camesina. Em veig forçat a apartar de mi la major bé que desitge. Sàpigo o malalt, el combatre perquè em manté l'esperança de la teua persona. Deixa't d'amor i conquista l'honor. I Tirant se'n va anar a la guerra.